I paren atenció al que els contem. El cranc blau arrasa la pesca del nord de Castelló. Esta espècie invasora és un mal de cap per als pescadors, excepte per al del polp. L'únic depredador del cranc ha trobat un aliment que n'augmenta la seva qualitat. Les exportacions arriben fins i tot a Galícia. No deixa d'invadir les aigües del nord de Castelló. El cranc blau devora tot tipus d'espècies i destrossa les xarxes. Una ruïna per als pescadors, excepte per als de polp, l'únic depredador d'este invasor. Al menjar bastant de mariscs i crancs i ara el cranc blau, pues se nota el gust, se nota molt. Bien, no nos podemos quejar, hoy es un día bueno. Amb l'aliment garantit, el polp es reprodueix més i amb un extra de qualitat. 2.000 quilos arriben cada setmana al port de Benicarló, on es paga a 10 euros el quilo. Està arribant fins i tot al bressol del polp. Galícia no pot fer front a l'elevada demanda i ja n'importa més del que produeix. D'ací surt pa tot Espanya, com aquell que diu, però especialment en Galícia, que és el famós. La pesca a Benicarló és artesanal i ecològica. Es fa amb estos cadús on s'amaguen els polps. Este mètode i el fons de roca on es pesquen el fan dels més tendres del país. S'estan començant a fer plats en el qual no necessita ningú tipus de cocció prèvia, sinó que bé, o ben fer-lo al vapor o directament fregint-lo. Amb l'oferta en els menús i unes jornades gastronòmiques, Benicarló promociona un polp que diuen competeix en qualitat amb el gallec.